Tot lo que coneixia va girar damunt davall. Directa i decidida a rompre sa tranquil·litat, amb un riure frenètic enmig d'un núvol groc i una força invisible que seguim estranyes cor. I ara veiem com t'alces fins al sol, tocant en terra i compta fins a 10. Si vols ho tindràs tot a l'abast dels teus peus. Ara en aquest incendi ja no existeix el fum, se'n renova el silenci, ses meves ombres llum. I a ses meves mans tens un escut